Hola, què tal, nens i nenes? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxer ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. I què fem abans d'explicar el conte? Ja ho sabeu. Doncs obrirem una espelma tan bonica com aquesta que tenim aquí perquè ens faci companyia. Ja ho sabeu, que a casa també podeu fer el mateix. I ara, a veure, qui ens falta? Ens falta el nostre amic, en Perot. On el tenim? Cridem-lo, va. Perot, Perot, on ets? Em sembla que ja sabeu on està. Ja ho sabeu, que està aquí dintre de la maleta atrapacontes, en Perot. A veure, si el veiem. Mireu-lo, el tenim aquí. Va, desperta't a dormir. Vinga, escavallat, que els nens i nenes ja t'esperen. Va, Perot, saluda. Què tal, com esteu? Molt bé. Li cantem la seva cançó perquè estigui ben content? Vinga, va, a la una, a les dues, a les tres. Perot l'escavallat, la nostra titella, Perot l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot. I ara, espereu, que em sembla que em vol dir una cosa. Ja sabeu que en Perot sempre me l'explica alguna cosa. Val. Molt bé, Perot. Sí, ja els hi dic als nens. En Perot m'acaba de dir que vol un arbre de Nadal, que li faci companyia. Jo, com que ja ho conec molt bé, sabeu què? Ja n'hi he preparat un que segur que li agradarà molt. Mireu-lo, l'arbre de Nadal d'en Perot. Mireu, aquí el tenim. Mireu quin arbre tan bonic. Mira, Perot, aquest arbre és per tu. Mireu, un arbre de Nadal que el posarem aquí, al costat de l'espelma. Mira, Perot, t'agrada? Em sembla que està ben content. Ara el posarem aquí per mentre expliquem el conte d'avui, que evidentment sabeu quin conte ens ha triat en Perot? Un conte de Nadal. Sí, el conte que ha atrapat la maleta en Perot avui és un conte de Nadal. Mireu-lo, ara el traurem. Mentrestant en Perot el posarem aquí al costat de l'arbre. Mireu-lo que content que està. Apa, a veure, mirem quin conte ens ha triat avui en Perot. Un conte ben bonic que se'n diu L'arbre de Nadal del senyor Eudald, d'en Robert Barry i de l'editorial Corimbo. Va, preparats i preparades, nens, que comença aquesta història de Nadal tan bonica. L'arbre de Nadal del senyor Eudald. Mireu, hi havia una vegada un senyor que es deia Eudald que vivia en una caseta ben bonica al mig d'un bosc. S'acostaven les festes i, com cada any, el senyor Eudald esperava endelit que li arribés el seu arbre de Nadal. L'arbre de Nadal va arribar amb un correu especial, verd i frondós com havia previst. Era l'arbre més vell que mai havia vist. Es va afanyar a escales avall el senyor Eudald per veure'l en tot detall. No se'n sabia venir d'aquell arbre gegantí. Un arbre esplèndid, va dir el senyor Eudald aquell any. Ui, com aquest no n'havia vist mai cap. Oi que me'l pujarà fins al primer pis? Li va dir al senyor que el portava. Oi, tant que sí. Van tenir molta feina, perquè era un arbre enorme. El senyor Eudald pensava, a veure si és que no arriba al pis de dalt. Diu, aquest any m'agradaria tenir-lo a la galeria. Però, quan el van col·locar al seu lloc, van veure que calia un retorn. L'arbre arribava a dalt i es torçava. El senyor Eudald se'l va mirar i va dir, ui, em sembla que l'haurem d'escapçar. I mireu, el senyor Eudald tenia un majordom molt eficaç, que es va enfilar a dalt d'aquesta enorme escala que veieu aquí. Talla'l, sisplau, va dir el senyor Eudald al majordom Ramon, que ja era dalt. Així està bé, digué joiós. Ara sí que es veu majestuós. Van posar el tros d'arbre sulfant en una safata ben elegant. El majordom va dir, tinc una idea genial. Ja sé a qui farà feliç aquest arbre de Nadal. El majordom va pujar les escales fins que va arribar a veure a la minyona i li va dir, té, aquí tens el meu regal de Nadal. Que bé, va dir la majordoma, és just el que em feia falta.
I que bonic que farà, quan al vespre el podré ornar. Però em temo i em sap greu que hauré d'escapçar aquest arbre meu. Ui, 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 ui. Sí, em sembla que l'hauré d'escapçar. I amb unes tisores platejades, llargues i ben esmolades, la minyona es va desfer d'aquell tros que era sobrer i el va deixar en un racó de les deixalles de la casa. L'endemà, de bon matí, el trauria al jardí. I mireu, qui passejava pel jardí. Va cridar l'atenció d'en Tomàs, el jardiner, que feia la seva feina com cada dia. Va dir, que bé, un arbre de Nadal, el que ens fa falta a casa. I el va dur, corrents per ensenyar-li la Tomassa. Quina sorpresa, va dir ella mentre obria la portella. Però casa nostra, va pensar, és tan petita i modesta que potser la punta d'aquest arbre molesta. Ui, em sembla que l'haurem d'escapçar. I abans que en Tomàs pogués prendre la mida, va agafar les tisores i tris-tras, va engegar una punta de l'arbre a dida i brum, rodolant, aquell arbre va anar a parar al mig de la neu. Just per allí passava l'os Bernat i gairebé li cau pel cap. No deu ser gaire cabal, que llença un arbre de Nadal, va dir l'os Tomàs. Sense dubtar-ho ni un moment, se'l va endur cap a casa rebent. Visca, un arbre de Nadal com cal. Que contenta que es posarà la meva família. Ja l'esperava. No em direu que no és bonic, va dir l'os, mig adormit. Però el petit osset se'l mirava de reüll. Si no hi ha cap estrella, jo no el vull. L'os Bernat va dir, tens raó, potser sí que tens raó, que amb una bona estrella quedaria millor. No va caldre que digués res. La mare ossa ho havia entès. Va agafar un ganivet i, zas, el va escapçar. Ben fet, va dir l'os Bernat. Ja el tenim ben escapçat, guarnim-lo amb cintes i boletes. Després hi encendrem les bombetes. Aneu fent, va dir la mare ossa, que jo surto i ja torno a casa. Va prendre aquell tros d'arbre sorber i se'l va endur cap a fora del carrer. Ja era hora foscant, quan va passar per allà la guineu i sense pensar-s'ho ni un instant es va endur aquell trofeu. Visca, un arbre de Nadal com cal, és el que ens fa falta a casa. Que bé, que contenta que es posarà la meva família. I al mig de la neu, la guineu va fer drecera. Aquell present no tenia espera. Això és millor que un pastís de carn, va dir la mare guineu radiant. Que bé, quina il·lusió! Però de seguida es van adonar que aquell arbre era una mica malsal. Ui, va dir el pare guineu, potser l'haurem d'escapçar. No patiu, reietons, que per tot hi ha solucions. La mare guineu va agafar les tisores i tris-tras, en va escapçar un bon tros que va anar rodolant, fins a parar al bell mig del camí. I sabeu què? Que per allà passava el conill magí. Sens dubte ha caigut del cel, del carro del Pare Noel, aquest bonic arbre de Nadal. I va agafar de pressa cap a casa seva. Mireu, què he trobat, va exclamar. La família era a punt de sopar. Es van aplegar al voltant d'aquell arbre espaterrant. Hi va haver festa i molta gresca en aquella nit tan fresca. D'una pastanaga tallada en van fer una base improvisada. Hi podríem trobar un lloc damunt de la llar de foc. Però tots van veure de seguida que no era pas la bona mida. I la mare, conilleta, va dir, ui, em sembla que l'haurem d'escapçar. Va agafar una destral i tot! Em va llançar la punta, que va sortir del cau d'una revolada. I heus aquí que just en aquell moment un ratolí passava al mig del camí.
Oh, que bé! Un arbre de Nadal! És just el que ens cal! Va arrossegar aquell arbre per la neu i el glaç. La nit era molt fosca, la neu queia sense parar. El pobre ratolinet va tenir feines i treballs a arrossegar a l'arbre de Nadal. Amunt, amunt, ui, que rellisco, ai, ai, no sé si arribaré. Però, amb penes i treballs, va aconseguir arribar fins a casa, on ja l'esperava la ratolina. Que bé, si té la mida justa aquest arbre de Nadal, és l'arbre de Nadal que ens cal. I al capdamunt li van posar una petita estrella de parmesà. I mireu on van celebrar el Nadal la família dels ratolins. Mireu-los, observeu-los. Aquí, al caliu de la nit de Nadal, van tenir el goig de compartir l'arbre de Nadal igual que el que tenia el senyor Eudald. I conte contat, conte acabat. Esperem que us hagi agradat l'arbre de Nadal del senyor Eudald. Mireu un pelot que content. Em sembla que li ha agradat molt aquest conte de Nadal. I esperem que vosaltres també. Bufem l'espelma entre tots, vinga, a la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, i per avui ja hem acabat. Fins la propera. Un petonet, adeu-siau, cuideu-vos molt, bones festes.